un resum del que és la comunitat atlètica, farem una miqueta d'història. Molts dels que estem aquí ho hem anat vivint i coneixent, però d'altres potser els convindrà saber on s'inscriu la jornada i els continguts del que fem avui. La comunitat de mediació, o grup mediació de Catalunya, abans ens anomenàvem grup de mediació familiar de Catalunya i està formada majoritàriament per mediadors i mediadores habilitats del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, que abans eren el Centre de Mediació Familiar de Catalunya. Dèiem abans o després perquè això, en aquests darrers 6 mesos, justament aquest canvi amb la nova llei estableix que per la mediació s'obri un nou camp d'experiència i de pràctica professional que entre tots i totes hem de desenvolupar i que ens genera nous reptes professionals. També en formen part d'aquest grup Mediació de Catalunya persones vinculades a la mediació, com per exemple experts internacionals, formadors, futurs mediadors en formació, mediadors d'altres comunitats o d'altres països. D'alguna manera, el Centre de Mediació impulsa el grup de mediació e-Catalunya, la plataforma e-Catalunya, amb l'objectiu de potenciar l'intercanvi de bones pràctiques entre els mediadors que ho desitgin i perfeccionar així, d'aquesta manera, el mètode d'intervenció mediadora, o sigui, la nostra tasca professional. Vam néixer l'any 2006 dins del portal de justícia, invitats, convidats, guiats per en Jesús Martínez Marín del Centre d'Estudis Jurídics i en Jordi Graells. Llavors, durant 2 anys vam estar al portal e-Catalunya fent un servei de comunicació virtual entre els més de 1.400 mediadors habilitats del Centre de Mediació i ens va suposar tot un seguit de un conjunt d'avantatges que molts ja es coneixeu. Per exemple, la retransmissió en línia de les sessions metodològiques mensuals del centre, el poder seguir-les després en diferit a través de la biblioteca, l'ús de les llistes de distribució per posar-nos en contacte de forma immediata, el rebre, el poder enviar cada setmana a l'infomediació amb les 2 o 3 notícies destacades del que, de l'actualitat de la mediació i del centre. I també el crear grups especialitzats de treball, com per exemple doncs hi ha grups a través de fòrums de mediació escolar, de mediació a l'àmbit comunitari, de mediació a l'àmbit de gent gran, mediació intrajudicial, que diguem-ne que és el grup especialitzat que s'ha fet èmfasi aquest any, i a partir del 2008 es funciona amb la doble vessant de treball col·laboratiu en projectes anuals com a comunitat de pràctica que inclou trobades presencials en treball virtual i també com a la plataforma de Catalunya com a suport a l'activitat professional de tots plegats, de poder tenir un punt de trobada on anar a informar-nos, però també participar i afegir informació. Tot això s'inscriu dintre del programa Compartim. Llavors, fent una mica de resum de què és el programa Compartim, és una iniciativa del Departament de Justícia que, a través del Centre d'Estudis, promociona crear entorns de treball col·laboratiu que apropin les persones al voltant d'oportunitats de millora o de resolució de problemes de la seva feina quotidiana. És a dir, la millora esdevé perquè ens trobem persones que treballem plegades en un mateix i que podem aportar les nostres idees, les bones pràctiques i construir una reflexió conjunta que ens faci avançar a tots plegats. D'alguna manera, la idea que parteix és que les persones i el coneixement són clau per innovar. Llavors, en la societat actual de la informació i del coneixement, les organitzacions donen molt èmfasis a que les persones són el principal actiu que tenen i que el coneixement que tenim, que portem a la intel·ligència col·lectiva del grup en el que estem, és l'element distintiu que ens valora, que ens valora i que fa de nosaltres un grup que compartim la pràctica professional i que avancem dintre d'ella cap a noves pràctiques que ens millorin.
El programa Compartim s'adreça a tot el Departament de Justícia. Nosaltres, com a grup de mediació, som un col·lectiu especial que no estem vinculats laboralment amb el Departament, però sí que estem vinculats professionalment i de forma estreta a través del centre de mediació, a través de la formació continuada i a través de les mediacions públiques que se'ns encomanen. A la pràctica, com funcionem? Com funciona el programa? Doncs hi ha en aquests moments 15 comunitats de pràctica, una és la nostra, el grup de mediació de Catalunya, i el que es fa generalment és que cada any se selecciona un aspecte professional a millorar i es treballa tot l'any a través de, sobre aquest aspecte, les persones interessades, que és el grup nucli d'entusiastes, i desenvolupen tots els coneixements que comparteixen i amb l'ajut, si convé, de suports d'experts externs, i al final s'elabora un producte que fa avançar el coneixement de tots i que ens ajuda a tenir un punt de referència que millora la nostra pràctica professional del dia a dia. La plataforma de Catalunya és una eina que tenim a disposició per fer tot el que és el treball virtual i per tenir un punt de trobada amb tota una sèrie d'eines, com per exemple els blogs corporatius, on es pot anar penjant tot el que és l'actualitat de l'estat de la qüestió del nostre tema. Per exemple, hi ha el bloc de mediació, on es poden anar penjant tots els temes rellevants que en un moment determinat donen opinió i estat de la nostra situació. Tenim els fòrums, les llistes de distribució, i tenim una eina que hem desenvolupat encara poc, que és l'eina Wiki, que ens permet crear documents o crear projectes de forma compartida, i que bé, que ens la tenim pendenta, que la hem de començar a fer servir. Els beneficis de les persones que hi participen, doncs, tenim la certificació d'hores de formació, i després tenen l'oportunitat de compartir autoria. El producte que hem desenvolupat aquest any, doncs el teniu a dintre de la carpeta i veureu doncs el nom de les persones que hi han participat, i que esperem doncs que l'any que ve doncs siguin unes altres persones que desenvolupin també una àrea de treball rellevant per la nostra professió. Igual que l'any passat, també es van fer dos productes amb tota una sèrie de gent que van participar. I aquí aniríem. Què va passar amb la comunitat de pràctica l'any passat, en l'any 2008? Doncs es van crear, recordeu, dos subgrups de treball. Un va ser el de mediació social i comunitària, que el va liderar l'experta Maria Montner, i que va elaborar el decàleg de bones pràctiques de la mediació ciutadana i comunitària, que pretén ser i és una eficaç i útil guia pràctica per a la implementació d'aquest tipus de mediació a la nostra societat. Es va presentar una previsió. I per què es va triar aquest tema de treball en l'any 2008? Doncs perquè es preveia que en l'any 2009 ho necessitaríem, i ho necessitem, i sobretot, especialment ho necessitarem l'any que ve. I per tant, tenim un producte que ens serveix per aquest any i per l'any que ve, arrel de la nova llei de mediació que tenim, i que inclou tots uns aspectes que fins ara doncs no havíem tocat, i que l'hem de tocar amb totes les garanties professionals, i que per tant aquest producte de l'any passat ens serveix per aquest i per l'any que ve. També va haver-hi un altre subgrup, que va ser el de mediació i gent gran, liderat per l'experta Imma Armadans, que va produir un fullet per a la sensibilització cap a la mediació i la gent gran, que constitueix una magnífica aproximació a un camp on la mediació té molt a portar. Per aquí es va triar, o van haver-hi persones que es van a presentar, i a l'organització li va interessar, doncs perquè tenim ja experiències pilot amb els mitjans d'incapacitacions i de tutela de persones, i estem entrant dintre de tota aquesta àrea on, diguem-ne, els participants de la mediació són persones grans, i aquest àmbit de coneixement ens aporta molt per la nostra pràctica professional en la mediació comunitària i en les mediacions on i participen persones grans. Què hem fet aquest any? Doncs, durant el curs 2008-2009, el Centre de Mediació ha format la primera promoció de mediadors familiars especialitzats en l'àmbit judicial, i
dintre d'aquestes 140-150 persones que es van formar, es va ofertar la possibilitat de crear un grup col·laboratiu per tal d'aprofundir en una àrea que, més enllà de que s'ha començat com a experiència pilota a partir del 2005-2006 a través de l'experiència del Consejo Poder Judicial amb antecedents a l'any 91-92 que ja teníem aquí a Catalunya, doncs és un àmbit on cal construir una pràctica flexible i en funció de la demanda que se'ns està fent donar la millor resposta als mediadors aplicats al Departament de Justícia. Per tant, es crea aquest subgrup de treball de mediació a l'àmbit judicial i el que fa és aprofundir en l'anàlisi i aplicació de la mediació en aquest entorn amb l'objectiu de generar nou coneixement que faci avançar aquest tipus de mediació. Malgrat, jo he dit abans que el grup no està vinculat laboralment a l'administració i han de deixar les seves feines per venir i venen doncs, persones de Barcelona, però també de Lleida, de Tarragona i Girona, s'han donat trobades presencials mensuals de treball grupal a Barcelona amb tot l'esforç i dedicació que això representa. I alhora s'ha fet un intens treball virtual al grup de Catalunya, que el podeu veure aquí com va passant, i tota la comunitat ha pogut gaudir d'aquest treball virtual i també dels arxius que s'han anat penjant en el repositori d'arxius. Per últim, ja, per finalitzar aquesta experiència, sí que m'agradaria llegir-vos una part de la presentació que es fa en el producte, que seria una manera de donar les gràcies al recolzament que en tot moment tenim aquesta comunitat de pràctica de la directora del Centre de Mediació. Ella en la presentació comenta aquests dos paràgrafs, com que ella no agafa la paraula, sí que m'agradaria fer-ne esment. No? Diu, el treball que es presenta i que ha estat elaborat durant mesos per mediadors especialitzats en l'àmbit judicial del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya és significativament important, ja que té la voluntat d'aclarir conceptes, de compartir experiències, de concretar circuits, de plantejar reptes i preguntes, d'analitzar les debilitats i les fortaleses de la mediació en aquest àmbit i formular conclusions i propostes de futur valentes que poden aportar llum i oferir pautes d'intervenció, convertint aquest document en una guia pràctica de les actuacions mediadores pròpies de l'entorn judicial. El nostre agraïment a tots els coordinadors, les persones que a més s'han anat trobant per avançar plegades en l'estudi d'aquestes mediacions, als experts, als magistrats i a tots els components del grup de treball que han aportat el seu esforç i compartint hores de recerca, anàlisis i de síntesis fins a aconseguir aquest document que generosament ens brindem els uns als altres a tots els mediadors i mediadores per contribuir a la millora de la nostra intervenció en el context judicial. Això és una mica el que trobo que fa que la nostra tasca es vegi recolzada en tot moment doncs, per l'organització i que per tant se sentim compensats i orgullosos de participar i de col·laborar tots plegats en l'avenç de la nostra pràctica mediadora.